tres passes enrere, dreta, esquerra, dreta, estom, obrim taló, tanquem, obrim, hook. Endavant, pas, low, pas, hold, punta, mitja volta, rock, step, creuem. Pas una miqueta enrere, creuem, enrere, i un escaf, i un creuem, descreuem, kick, flick, rock, step, mitja volta i escaf. Un bàsic a mitja volta, bàsic amb un quart, esquerra, juntem, mitja volta, juntem, i un cos de step, hold. Un pas llarg i un slide, rock a l'esquerra, creuem, hold, monte, rei, obrim, tanquem, i jazz box amb la dreta. Segona paret, enrere. Dreta, esquerra, dreta, estom, obrim taló, tanquem, obrim, hook, pas, lock, pas, hold, volta, punta, mitja, rock, step, creuem, anem cap a l'esquerra, pas, creuem, pas i escaf, creuem, descreuem, kick, flick, rock amb un quart, mitja volta i escaf, bàsic amb mitja volta, bàsic amb un quart, pas un quart, pas un quart, cos de step, un hold, un pas llarg i un slide, rock a l'esquerra, creuem, hold, monte, rei, i jazz box amb la dreta. Anem a fer els coms. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Els cons de la segona paret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Els restats de la 2 i la 6. Comencem per la 2, que estaríem aquí darrere. Anem enrere, dreta, esquerra, dreta, estom, obrim, tanquem, obrim, hook, pas, low, pas, punta, mitja, rock, step, creuem, pas, creuem, pas, escaf, creuem, descreuem, kick, flick, un quart i un quart. No farem mitja volta, ens quedarem aquí. I a la sisena paret, que estaríem en aquesta, el mateix. Dreta, esquerra, dreta, estom, obrim, tanquem, obrim, hook, pas, low, pas, punta, mitja, rock, step, creuem, pas, escaf, creuem, descreuem, kick, flick, rock, step i un quart. I ens quedem a un quart i comencem altra vegada. Anem a fer-ho amb els cons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I els cons de la sisena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Els cons i les parets amb restat de la 4, la 8 i la 10. Començarem per la 4, que estem en aquesta paret. Són 48 temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amb estom final.
I anem a fer els de la mitilader, que estaríem aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ara amb els passos. Dret, esquerra, dret, estom, obrim, tanquem, obrim, hook, pas, drop, pas, hold, punta, mitja, rock, step, creuem, pas, creuem, pas, staff, creuem, descreuem, kick, flick, rock, step i mitja, bàsic, mitja, volta, bàsic, amb un quart, un quart, un quart, costa, step i stop. I les parets 6 i 8, dret, esquerra, dret, estom, obrim, tanquem, obrim, hook, pas, long, pas, punta, mitja, rock, step, creuem, pas, escaf, ja, dos, tres, rock, step i mitja, bàsica, mitja, volta, bàsica, un quart, un quart, un quart, costa, step i stop. La paret número 9, estem aquí, i serien 56 temps. Anem-nos a fer. Dreta, esquerra, dreta, estom, obrim, tanquem, obrim, hook, pas, lob, pas, hold, punta, mitja, rock, step, creuem, pas, escaf, creuem, descreuem, kick, flick, rock, step, mitja volta, bàsica, mitja volta, bàsica, un quart, pas, un quart, pas, un quart, costa, step i escaf, i un pas llarg, slide, rock, step, creuem, 56 temps. I a la paret número 11 i final, que estaríem en aquesta, també és de 50 temps. Comencem. Dret, esquerra, dret, estonca, obrim, tanquem, obrim, hook, pas, lob, pas, hold, punta, mitja, rock, step, creuem, pas, creuem, pas, escaf, creuem, escreuem, kick, flick, rock, step i mitja, bàsica, mitja volta, bàsica, amb un quart, pas, un quart, pas, un quart, costa, step, i estom, coms, de la paret número 9 i 11. De la 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I de la paret número 11, 50 temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Estem final. Called you up this morning, speaking love, it's a beautiful sound.